Els oceans són els pulmons del planeta. Alberguen la major part de la biodiversitat global i són font important d'aliments i medicines. Sense els oceans, els humans no existiríem. Si li devem tant, doncs, per què el tractem tan malament? Hi aboquem les aigües brutes, els residus, les deixalles urbanes i els plàstics. Sota la superfície amaguem la brossa com si fos una catifa, com si no veient-ho no existís. Des del Far volem posar en valor la feina de moltes entitats i voluntaris que amb petites accions lluiten per revertir l'impacte de l'activitat humana. Petites passes que, sumades, busquen fer un llarg viatge. Una d'elles es va fer a Mataró el passat 3 de juny, organitzada per la Societat de Pesca i Activitats Subaquàtiques de Mataró, per primera vegada ha combinat la neteja del fons del mar amb la neteja de la platja. Estem fent una activitat que aquest any, com a novetat, incorporem la neteja de les platges. La nostra activitat és la neteja dels fons marins, però més que neteja, la conscienciació per part de la ciutadania del que representa l'acció humana en el mitjà natural com és el mar. El mar arriba per la força de les rieres que baixen i un cop s'incorpora s'acaba integrant. És a dir, les tovalloletes, fonamentalment és el residu i els plàstics que més hi ha, s'acaben degradant en un procés lent i acaba incorporant-se en la sorra, en el fons marí, provocant o traduint-se fent-se un llot que és contaminant, amb la qual mata tota aquella part i a la vegada provoca que no s'hi pugui incorporar nova vida. Només a l'àrea metropolitana de Barcelona es recullen cada any més de 4.000 tones de tovalloletes humides. Són, ara mateix, la principal font de contaminació dels fons costaners. Els ambientalistes calculen que les que veiem a les rieres són només el 5% de tot el que arriba al mar. Només, a peu de sorra, podem prendre consciència de la magnitud de la seva presència. He trobat una mica de tot, des de mitjons, llaunes, ampolles, de tot, de veritat. Però sobretot ara que he vingut per aquesta zona veig molta tovalloleta. Lo de les tovalloletes m'està afectant de veritat perquè no m'imaginava tanta quantitat de tovalloletes. Som companys d'una oficina, llavors hem vingut tots junts i això fa conscienciació de grup, que és superimportant per mi, perquè després d'aquí cadascú portarà a casa seva, els seus amics, llavors m'ha impressionat molt que hem vist tot això ple de tovalloletes, tota la riera ple de tovalloletes, i això ho havia vist per la tele i tal, però si ho veus aquí en primera persona i veus com estan totes les plantes i veus com està tota la riera, hòstia, fa mal, saps? I això jo crec que hem de fer un canvi en aquest sentit, en tovalloletes segur. Al final és una activitat que tots podem contribuir, és una forma d'intentar veure realment quin és l'impacte que tenim, i jo recomanaria a tothom per veure realment l'impacte que tenim a nivell de pol·lució cadascun de nosaltres i com podem contribuir per reduir-ho. Així que animaré a tothom a que participés. El Pla d'Acció per l'Economia Circular que ha impulsat la Unió Europea ens obliga a reciclar el 50% dels residus municipals. Amb el reciclatge no n'hi ha prou. Cal reduir 1/3 la generació de residus i això vol dir deixar de consumir articles d'un sol ús, com les tovalloletes. Però finalment ens hem d'implicar totes les administracions corresponents. La més propera, explicant i exposant com ens estem trobant el paisatge a nivell marí o el paisatge a nivell de la platja, i també el que et dic, si hem d'anar a Diputació, a Costes, a Generalitat. Però penso que nosaltres que veiem el problema i que ens traslladen als ciutadans, som els encarregats de poder traslladar això i poder posar-ho a sobre la taula i, evidentment, abordar-ho de la millor manera possible. La solució està a les nostres mans, en les nostres accions, en el nostre compromís amb el planeta. Hem de decidir si volem viure o seguir com fins ara.